Collons, sempre tot pel mig, hòstia. Collons, ara, hòstia. Collons! Collons! Collonut! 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 Molt bé! Molt bé! Molt bé, Gerard! Collonut! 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 Hosti, va! Relaxa't! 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 Collonut! Collonut! Collons, la mare que em va parir. Jo no puc anar demà a treballar així. Hauré de trucar al jefe. Hauré de trucar al jefe. L'Efe Brun. 24 unidades, 33 centilitres. Per dir-li que no estic en condicions, que no estic en condicions, que no puc anar a treballar així. Oh. Hola.
Sí, Carmina, sóc en Gerald Vicenç. Sí. Digue-li a la de Human Resources, Bed and Breakfast, de Recursos Humans, que demà tampoc podré venir, demà tampoc, que tinc el cap trencat. Sí. M'agafo la baixa, permanent, indefinida. Vale?5 estrelles, no, perquè de vegades demanes una mà un 5 i et posen 5 del que volen, saps? 5 burilles, 5 caniques, saps? No, no, 5 estrelles. No, mira, és igual, posa'm una aigua d'ham, una aigua d'ham, sí. No, mira, millor de tirador, vale? Posa una copa de tirador, vale? D'aigua, d'ham. Mitja hora perquè t'atenguin, hòstia, aquí, aquest tio, aquest lloc és una puta basura, tio. Mitja puta hora sobre un discapacitat, com jo, hòstia. Només mitja puta copa, tio. T'he demanat una copa sencera. Una copa sencera de tirador, vale? M'has omplert només la meitat que et puto costa, saps? No, hòstia, llavors us queixeu perquè m'emprenyo, eh? Us queixeu perquè m'emprenyo, no? Hòstia. Puta tonteria. Mira, perdona, t'ho pago, eh? T'ho pago i ara t'ho recullo.
Mira, porta'm un tallat curt de cafè, amb gel, vale? No és tan difícil, sí. Perdona, no, és que mira, ma, avui està de no mal dia i mira, ho he pagat amb tu, perdona, saps? Vull dir, són coses que passen, no? També de vegades que un no preveu, un no calcula, no? I no passa res, saps? No passa res. Sabeu, no? Aquest mussol que teniu per aquí, cuidado, perquè té vigilància incorporada, eh? Té càmera incorporada. I sí, suposo que ja ho sabeu, però que us té fitxats allà, us té fitxats allà a la base de dades, vale? Aquest mussol que teniu per aquí, no li traieu l'ull de sobre, saps? Perquè a la mínima us la colarà. Collons, estic de mala hòstia, tio. Estic de mala hòstia. És que m'heu emprenyat, tio, m'heu emprenyat. Porta'm algú per repetir això, sisplau. Porta'm algú. Porta'm el president. Ah! Que una puta, tio, com me la tornis a puto fotre, tio! Cabró, com la tornis a puto fotre, desitjaràs no haver nascut mai.